Un dia més, a punta de sol, la desembocadura del riu Millars es cobrís del color taronja de les primeres clarors. Les aus aquàtiques són les primeres a despertar. La majoria inicien l'activitat al trenc del dia, quan el sol encara no s'ha atrevit a guaitar per l'horitzó marí. Les aus més habituals que hi viuen així tot l'any, com són les fotges comunes, les polles d'aigua, els galls de canyar, els ànecs colls verds i els cabussets, li atorguen al paisatge protegit de la desembocadura del riu Millars un aspecte de zona humida pletòrica de vida. La desembocadura del Millars va ser el primer paisatge protegit de tota la Comunitat Valenciana en ser declarat per la Generalitat Valenciana l'any 2005. També és reserva de caça i zona d'especial protecció per a les aus de la Unió Europea, integrada en la xarxa Natura 2000. Així, en les millors èpoques, amb quantitat i bona qualitat de l'aigua, s'han arribat a comptabilitzar més de 200 espècies d'aus. Estem sobre les 130-140 espècies veient-les tots els anys. Nidificants, doncs nidificants ja n'hi ha bastant menys. L'any 2009 es va crear el Consorci Riu Millars, on els ajuntaments d'Almassora, Borriana, Vila-real, la Diputació de Castelló i la Generalitat Valenciana s'han unit per a conservar aquesta extraordinària zona humida de la província de Castelló. Han passat els anys i la protecció està donant els seus fruits. El paisatge fluvial s'està convertint en un lloc immillorable i senzill per a l'observació d'aus i la implantació del turisme ornitològic. Aquí hay un espacio natural que es atractivo. Evidentemente no es una gran dimensión ni una gran área, pero sí que se puede conseguir un buen producto de birding contemplando pues eso, la accesibilidad, los servicios complementarios que puedan existir y por supuesto pues, la comercialización. El paisatge disposa de 3 zones adequades per a l'observació d'aus. Al termet de Vila-real, la ruta botànica i l'entorn del paratge de Santa Quitèria d'Almassora és fàcil descobrir xicotets passeriformes. A la primavera i l'estiu, amb paciència, silenci i un poc de sort, escoltarem veus melodioses d'aus de ribera com l'oriol o el rossinyol. Una segona ubicació són les llacunes artificials del paisatge protegit de la desembocadura del riu Millars, al terme d'Almassora. Es van crear l'any 2009 per la Confederació Hidrogràfica del Xúquer i la Conselleria de Medi Ambient. El més curiós i desconegut és que s'abastixen per gravetat amb aigua de la depuradora d'Almassora. Els fins de setmana, durant tot el dia, venen així i se recorren pràcticament. Esta zona pràcticament és la millor del riu per a poder observar-les. I sí, tenim molta afluència d'ornitòlegs. Les basses, 9 anys després, s'han convertit en un espai reple de vegetació i d'aus aquàtiques. En l'actualitat són visitades per observadors d'aus, excursionistes, ciclistes i altres caminants interessats per l'avifauna. Lo más común es la gallineta, el zampullín común, la focha común, el calamón, que es una especie muy importante y muy interesante de ver. En hivern també és molt fàcil de veure i detectar rapinyaires, per exemple el ratonero, l'arpella de marsal. Ara en estiu també se veu alguna culebrera que baixen del desert a menjar per ací. Finalment, l'última zona destacada per a l'observació d'aus són les Goles del Millars, entre Borriana i Almassora. Per aquest paratge passen cada any milers d'aus per alimentar-se i descansar durant la migració de primavera i tardor entre Europa i Àfrica. Però, a més, la desembocadura té un altre incentiu important, la Mediterrània. Un dels habitants més il·lustres de Boramar és el corriol menut, una xicoteta au limícola de plomatge cridaner. L'au es mou a una velocitat vertiginosa. Nidifica a les platges des del mes d'abril fins a setembre. Les 3 parelles del Millars han triat la platja de les Goles.
Però aquestes simpàtiques aus tenen un problema d'interessos amb els usuaris de la platja. La cria coincideix amb la temporada estival. Per això és molt important no trepitjar la segona línia de platja on els corriols menuts fabriquen els nius. El Consorci Riu Millars hi ha instal·lat cartells al llarg de 3 quilòmetres de platja per informar de la cria d'aquesta espècie, que és considerada d'interès especial al Catàleg Nacional d'Espècies Amenaçades. El paisatge protegit de la desembocadura del riu Millars és una xicoteta zona humida del territori valencià, però d'una gran importància per a les aus. Un lloc que lentament s'està convertint en un espai adequat per a l'observació de l'avifauna, un espai tranquil i arreplegat per aprendre d'un dels éssers vius més lliures de la Terra.